En Jordi ens pregunta, si tens 4 habitatges més el teu habitatge habitual, ets gran tenidor? Jordi, si tens aquests habitatges amb més d'un 50% de propietat, o sigui, imagina't que ets el 51% o el 100% de propietat, i aquests habitatges estan a zona tensionada, sí que ets gran tenidor. El teu habitatge habitual compta dins el còmput de 5 habitatges. També tenim una altra consulta d'en Sergi que ens diu que té 4 propietats llogades i vol saber si és gran tenidor, ja que ara heredarà una altra casa amb un 25%. Has de ser mínim un 51% perquè siguis considerat gran tenidor, perquè aquesta casa que heredaràs, si no m'ets el 25%, no comptarà dins de les altres 4 que ja tens. I recorda que ha de ser dins de zona tensionada. Ets dels pocs catalans que tens una propietat a una zona no tensionada. Felicitats! El senyor Rosado ens pregunta, tenim 4 immobles al 50% amb la meva dona. Podríem tenir-ne fins a 9 al 50%? La resposta és que en aquests casos el que cal tenir en compte són els metres quadrats d'habitatge residencial que té cadascú. A partir de 1.500 metres quadrats ja ets considerat gran tenidor. Recordem que hi ha dos variables aquí que estan jugant. Una, que siguis el propietari de més del 50% de la propietat, i segona, que la suma dels teus habitatges residencials arribi a 1.500 metres quadrats. Si compleixes una de les dues i tens 5 habitatges, ja ets gran tenidor. Si tens més dubtes, fes-me les preguntes i te responc.